Bon dia i bona tarda a tots. Soc la Mercè Crosas de la Universitat de Harvard i avui, primer de tot, estic contentíssima d'estar aquí una altra vegada amb tots vosaltres. Avui farem la segona sessió del cicle de conferències sobre la gestió de dades de recerca. I avui mateix parlarem dels principis FAIR i com els implementem amb Dataverse. Volia començar amb aquesta foto que potser alguns de vosaltres reconeixeu. Això és el Harvard Yard i aquest edifici amb columnes és la Biblioteca Weiner, que és preciosa de visitar i un gran símbol dins del campus de Harvard. I la biblioteca aquesta va ser construïda després de l'enfonsament del Titanic i la història de la biblioteca és de la Eleanor Weiner, que era la mare d'un estudiant de Harvard de la classe del 1907, el Harry Weiner. Va donar els diners, va donar un regal per construir aquesta biblioteca, i o sigui que és un memorial a Harry Weiner, que va morir en el Titanic. Però si alguns de vosaltres l'heu visitat alguna vegada, la reconeixereu, i si no, la pròxima vegada que vingueu a Boston, veniu a visitar-la i us la puc ensenyar. Començarem parlant dels principis FAIR. Primer de tot, segurament heu sentit la paraula ja, el terme aquest FAIR, moltes vegades, perquè està per tot arreu. FAIR com findable, accessible, interoperable and reusable, aplicat a les dades de recerca. Al començament dels principis FAIR va sortir, em sembla que era cap al 2015-2016, el 2016 es va publicar l'article, però abans d'això ens havíem reunit uns quants en un workshop, en una conferència a la Universitat d'Oxford, i hi havia hagut algunes altres conferències on s'havia parlat dels principis i vam pensar a veure com els podríem definir de manera que es pogués aplicar les dades d'una manera general, però que donés unes recomanacions de què s'havia de fer per compartir i per poder gestionar les dades de recerca. Doncs aquest article, com veieu aquí, que es diu The FAIR Guiding Principles for Scientific Data Management and Stewardship, es va publicar en Nature Scientific Data i ha sigut citat moltes vegades, té 54 autors. No sé, potser trobareu aquí a la llista d'autors si busqueu, i ha estat molt, no només molt citat, però els principis aquests han estat implementats i seguits i recolzats per moltes entitats i moltes organitzacions diferents. O sigui que per alguns exemples d'aquests que tenim, que potser ja esteu familiars amb aquests casos del que la Comissió Europea ha fet o implementat amb els principis de FAIR. Primer de tot, el 2018 va sortir el Final Report que es deia Turning FAIR into Reality, posant el FAIR en realitat, no? A la pràctica. I últimament, em sembla que va ser l'octubre del 2020, d'aquest any mateix, hi ha hagut també aquest altre article a la Comissió Europea sobre 6 recomanacions per implementar les pràctiques de FAIR. Sí, s'ha vist en molts llocs. També vaig comentar la setmana passada que les polítiques de dades, la recomanació final de NIH o del National Health Institute també parlen de FAIR, i en aquest cas no és una obligació, no és un requisit, però sí que és una recomanació forta de seguir els principis FAIR quan s'apliquen a les dades que surten de treballs de l'NIH. I també veiem amb els casos
comunitats científiques que han adoptat amb els principis FAIR, i en aquest cas, per exemple, hi ha un article o una declaració del grup que es diu The Coalition for Publishing Data in Earth and Space Science, i si ho mireu té moltes parts interessants, i aquí hi ha només una part que s'aplica a repositoris, però si busqueu amb aquest enllaç veureu tot el que parlen depenent de si ets una institució de la universitat, si ets on aportes articles o revistes científiques, o depenent de quin grup estàs, o si és un investigador, com implementar els principis FAIR, i té recomanacions importants, però aquesta és una de les comunitats científiques que ho ha seguit molt pas a pas, i per això recomano llegir aquesta declaració. Però parlem, què són se n'ha parlat tant dels principis FAIR, però realment què són, com s'apliquen? De vegades he comentat a gent del grup de col·laboradors que hi ha 15 principis FAIR, em diuen 15, com pot ser 15? Són 4. Però si heu llegit l'article que es va publicar primer el 2016 sobre els principis FAIR, veureu que cada un d'aquests principis té uns subprincipis, o sigui, dins de Findable o de trobar o descobrir descobribles, no sé com ho diríem, però Findable normalment és el que es fa servir. Hi ha 4 principis. Dins d'Accessible hi ha 2 principis, 2 subprincipis. Dins d'interoperabilitat també hi ha 3 principis, i dins de reutilització també hi ha un principi amb 3 subprincipis. O sigui que realment els principis FAIR porten molt de detall, tot i que encara són recomanacions i no és un estàndard, no és no et diuen exactament com s'ha d'implementar, però sí que tenen molta informació de què és el que hauries de seguir per cada un d'aquests 4 principis. Una de les coses que és important també fer-ne èmfasi, que es tingui en compte quan es parla dels principis FAIR, que no es van fer amb la idea de que simplement entre nosaltres poguéssim entendre o podríem trobar les dades, podríem accedir-les i fer-les servir per als nostres estudis, sinó que també les màquines o els ordinadors, els sistemes i les eines programàtiques que poguessin automàticament trobar aquestes dades, les dades de recerca, i poder-les utilitzar. I veurem com es pot fer això i la importància d'això, que fixeu-vos, en el moment que una eina o un codi pugui fer servir les dades d'una forma automàtica, ho podem fer servir per els nous algoritmes, per machine learning, per intel·ligència artificial, i es poden fer servir per deduir o inferir coneixement, ajudant-nos amb els algoritmes. O sigui que és important que això es pugui produir, que es pugui seguir, que els principis no siguin només per nosaltres entendre-ho, sinó que per les màquines, els ordinadors, poder-los fer servir. I bé, primer, abans d'explicar com implementem aquests principis en el repositori de Dataverse, volia recordar-vos una mica què és el Dataverse i quines funcionalitats té. Ja us vaig ensenyar aquesta diapositiva sobre el Dataverse, el projecte del Dataverse, i que hi ha més de 60 instal·lacions per tot arreu del món, i que aquestes instal·lacions o aquests repositoris poden
oferir o poden ajudar a compartir les dades de recerca de més d'una universitat. A vegades són 20 universitats, a vegades en són 10, i de vegades un d'aquests repositoris, com el de Harvard, accepta dades de recerca de tot arreu del món. I el programa o el codi de Dataverse es va crear en l'Institut de Institute for Quantitative Social Science, on portava, que no soc cap de les dades de ciència, però ara té contribucions de tot el món i veurem com ha anat creixent la funcionalitat, com hi ha contribucions de la comunitat. Doncs també per entendre bé que el repositori, l'organització dels repositoris Dataverse, volia ensenyar que, primer de tot, un Dataverse és com una col·lecció de datasets i tenen la seva pròpia administració, la seva pròpia customització i el pots fer servir o per un grup de recerca o per un departament o per un investigador. També dins d'aquest Dataverse, que té els datasets, cada dataset té metadades, té la citació amb el seu DOI, versions, té permisos, termes de com es pot fer, les llicències de com es poden fer servir, i té una col·lecció de fitxers. I cada fitxer també té una citació, té manera d'explorar-se, de poder-se poder mirar visitar o fer un preview del fitxer. També té metadades que no són del dataset en general, però del fitxer en particular, i també té versions i permisos. Si mirem aquesta funcionalitat, una amb una, almenys la funcionalitat que es destaca més de Dataverse, diríem que la citació de dades o les referències inclouen aquest DOI o DOI per als datasets i per als fitxers, però també donant crèdit als autors de les dades, els que han generat les dades. També és molt important que dins un dataset hi ha una manera d'enllaçar les dades amb l'article que està relacionat a aquestes dades, està associat amb les dades. A la vegada també les metadades poden fer-se servir amb esquemes que són estàndards o crear un bloc o unes metadades que estan particulars o específiques per al grup que les vol fer servir, que no segueixen un esquema. O sigui, pots triar les dues coses, però l'estàndard sempre és el primer. I després hi ha diferents controls d'accés a les dades dels fitxers i amb les seves llicències i ús i informació sobre com es poden fer servir. Hi ha versions i també la providència d'aquestes dades que està també, és una de les funcionalitats de Dataverse. I tenim una de les altres funcionalitats que es destaca d'altres repositoris és que quan tens un dataset que és una taula, que són observacions per diferents variables, doncs al moment d'ingestir, que en diem ingestir o de processar aquest fitxer, es generen estadístiques sobre les variables, i això ja veureu que també és important per als principis FAIR. Es creen també múltiples formats d'aquests tipus de fitxers, i una de les funcionalitats noves és que es poden
pujar en el repositori, es poden afegir al repositori fitxers més grans de 5 gigabytes, podrien ser 50 o 100 gigabytes amb la nova funcionalitat a través de diferents formes, com per exemple, no només per la interface de user interface o per la pàgina de la web, però també a través de l'API o a través d'una aplicació a fora, que et puguis instal·lar en l'ordinador. I una de les altres coses importants és que els APIs ajuden a poder-se integrar en el database, que es pugui integrar moltes eines exteriors. I finalment també una de les coses noves és l'utilització del Make Data Account o la integració del Make Data Account per seguir les mètriques d'utilització de les dades. Però anem a veure com implementem els FAIRs. Ara sabem més com la funcionalitat de Dataverse, com correspon a la implementació dels principis FAIR, un per un. El primer principi FAIR hi ha de la mateixa manera que he parlat que el primer article que va definir els principis no tenia molta informació de com s'havia d'implementar, què representava poder que un repositori donés suport en els principis, però després es va fer un altre article en el que vam treballar, vam pensar en com donar recomanacions de com es podien implementar o com s'haurien d'interpretar aquests principis. I en aquest article, que és aquest de Jacobson, era el del 2020, parla del primer principi, com que els objectes digitals s'haurien de poder trobar fàcilment tant per humans com per ordinadors i que la metadada hauria de ser accionable. I això és una part essencial per poder descobrir automàticament els datasets i els serveis rellevants. I per tant, és un component essencial del procés de verificació. Doncs amb aquests principis, el primer és el que parla de que s'ha d'assignar que cada dataset o metadata hauria de portar assignat un identificador global, únic i persistent. No n'hi ha prou que sigui persistent, no n'hi ha prou que sigui global i si no és persistent, sinó que ha de ser les dues coses. I com ho fem amb el Dataverse? Doncs hi ha el suport per als DOIs de DataSite, que són globals, es registren globalment en el servei de DataSite, i també hi ha suport per als handles. De fet, els DOIs són una subclasse dels handles, i aquests es registren al handle.net. Els DOIs, els DOIs s'assignen tant en el dataset com en els fitxers individualment. En aquest cas podeu veure que la citació que genera per al Dataverse té un DOI, si ho veieu aquí, que és part d'aquesta citació, però també dona crèdit als autors que han generat les dades. I tota la manera que genera aquesta citació està d'acord amb els principis, la declaració de principis de citacions de dades del FORS 11, que també són publicades de fa uns quants anys. El segon principi de Findable diu que de les dades s'han de descriure amb metadada rica o metadada prou extensa per poder entendre i poder
descobrir a partir d'un tòpic que t'interessa o d'alguns termes amb els que busques, puguis trobar els datasets que estan relacionats amb aquests termes. Ja veurem que en el cas de Dataverse hi ha suport per diferents esquemes de metadades del Dublin Core, més descriptiu, el Documentation Data Initiative, que segurament si ja coneixeu, que normalment es diu DDI, que és molt extens i dona molta informació, no només descriptiva sobre el dataset, però també de la manera que s'ha fet l'anàlisi, com s'ha col·leccionat, recollit les dades, com s'han informació de cada variable del dataset. I també hi ha suport per a l'esquema de DataSite i per a schema.org. Doncs a veure com això s'implementa amb el Dataverse. Aquí veureu la part de les metadades. Pots exportar-les amb tots aquests tipus d'esquemes o de formats. El tercer principi del Findable, dins el Findable, diu que les metadades han de tenir dins de la metadada mateixa, explícitament ha d'incloure l'identificació de les dades, o sigui, el DOI mateix. I això el Dataverse ho implementa tant posant a la pàgina on es descriu el dataset hi ha la informació sobre el DOI o l'identificador i també a la pàgina que descriu el fitxer i també en els documents de metadades que s'exporten. Per ensenyar-vos un exemple, aquí això és un XML del DDI i en aquest cas hi ha la informació del DOI per al dataset i també la informació dels DOIs de tots els fitxers. Crec que ara aquest XML segurament sembla que sigui del DataSite, en aquest cas, de l'esquema del DDI. El principi 4 del Findable diu que les metadades siguin registrades amb un sistema global, i en aquest cas també amb el DataSite. En el fons, els DOIs de DataSite ens ajuden amb tots els principis de Findable, o sigui que ho fan fàcil. El fet que Dataverse està integrat amb aquests DOIs ja ajuda amb aquests principis d'una manera automàtica. També és important tenir suport per al schema.org perquè d'aquesta manera els datasets que estan en un repositori de Dataverse es poden trobar amb el Google Dataset Search. I aquí és un exemple del Google Dataset Search i com trobaries un dataset i et diria de quin Dataverse, quin repositori ve aquest dataset i el seu DOI i la informació de les metadades. Doncs al principi 2, ser accessible. Amb l'article aquest de Jacobsen et al. Ho descriu de la següent manera, que els protocols per recuperar aquests objectes digitals haurien de ser explícits, tant pels humans com per les màquines, i incloure mecanismes ben definits per obtenir l'autorització per accedir a les dades protegides. Doncs com
com s'implementa això, però el primer principi i els seus subprincipis, que els subprincipis diuen que els protocols que es fan servir han de ser oberts, gratuïts i universalment implementables i que a la vegada que els protocols han de permetre que la autenticació i l'autorització, els processos o procediments per d'autenticitat han de que siguin que siguin explícits o permesos per aquest protocol. Què volem dir amb això? Que en el cas de quan ho implementem per Dataverse, primer de tot, per accedir les dades, tant ho fem a través d'un HTTP, també hi ha suport per a l'ARSync, que també és obert i gratuït, però sobretot el Dataverse té un suport molt extensiu per als APIs, els RESTful APIs, i per l'autenticació tenen l'API fa servir els tokens per poder saber si tens permís, qui té permís a accedir a unes dades determinades. I això tot és a través d'un protocol obert i que es pugui implementar universalment. Aquí, per conèixer més sobre els APIs, si aneu en els guides.dataverse.org trobareu molta informació sobre la implementació dels API tokens i altres APIs per accedir a les dades i les metadades. Es fan servir regularment tant per investigadors particulars, per data scientists o per altres organitzacions que volen agafar d'una manera automàticament les dades d'un repositori. I per altres eines exteriors, eines que es fan servir que s'integren amb Dataverse. Doncs un altre dels principis d'accessibilitat és que les metadades siguin accessibles, però inclús quan les dades no ho són. Això no està clar, no sempre queda clar per cada repositori, també no depèn només de la funcionalitat del software del repositori, però també de les polítiques que es fan servir en el repositori mateix. El suport que dona Dataverse és la funcionalitat aquesta de deaccession, de poder dir que un dataset, o sigui, de poder retreure un dataset del repositori, les dades ja no són accessibles, però encara es pot trobar una pàgina on hi hagi metadada i el que és més important és que el DOI es pot resoldre en aquesta pàgina, o sigui que no ens trobem en cap cas que un DOI no funciona mai ja més, perquè després perdria la seva propietat de ser persistent. O sigui que és important poder tenir sempre una solució o una manera de resoldre els DOIs i de tenir informació de per què les dades no són accessibles, com passaria en un cas en una biblioteca o en altres casos o altres tipus de repositoris quan ja no hi ha un objecte. Doncs a la vegada també les metadades són accessibles inclús quan les dades són protegides. Per ensenyar-vos com es fa això amb el Dataverse, com s'implementa. Aquí hi ha un cas d'un deaccession i que ensenya que hi ha la informació de què ha passat en aquest cas, perquè aquest dataset o datafile ja no és accessible, però pots tenir informació d'on trobar, si és que hi ha un nou dataset, on trobar-lo. A la vegada també, en aquest cas que els fitxers, que tens un dataset on les metadades són obertes, està publicat i per tant és fair perquè també es pot trobar, es pot accedir
però les dades mateixes estan protegides i s'ha de tenir permís per poder-les accedir. Després és quan faríem, d'una manera automàtica, faríem servir el token en l'API per poder accedir a aquestes dades, si és que tenim permisos per accedir-les. O sigui, altres eines també poden fer servir aquestes dades, no només demanant accés a les dades a través d'aquesta pàgina web, sinó a través de l'API. I aquí és un moment per també recordar que la FAIR no és el mateix que obert, no necessàriament perquè un dataset sigui FAIR ha de ser totalment obert, tot i que, com es diu sovint, tan obert com sigui possible i tancat com necessari. El tercer principi és la interoperabilitat, que és un principi una mica més difícil, però en aquest cas no és difícil, però també és molt important. És important per poder fer nous estudis dins de diversos datasets. I en aquest cas, en l'article del Jacobsen et al. Del 2020 l'explica d'aquesta manera. Quan dos o més objectes digitals o recursos digitals estan relacionats perquè són de la mateixa entitat o del mateix tòpic, hauria de ser possible que una eina, que les màquines poguessin fusionar la informació per tenir una visió més unificada d'aquesta entitat. O sigui que si tenim dos datasets que potser parlen de la mateixa cèl·lula, com podem fusionar aquests datasets? I hauríem de poder tenir la manera de fer-ho d'una manera automàtica. Que normalment això és molt costós si es fa, diguéssim, un procés de curació i de mirar com unificar-les trobant les variables o els atributs que són els mateixos, no? Perquè no sempre estan descrits de la mateixa manera. I de la mateixa manera, quan una entitat digital és capaç de ser processada online, no? En un servei, una màquina hauria de ser capaç automàticament detectar que així es pot ser, que es pugui facilitar la interacció entre les dades i l'eina. O sigui, que puguem integrar, com veurem en el cas del Dataverse, aquest dataset amb una eina, amb un altre software que vulgui utilitzar aquest dataset. Doncs com fem això? Primer de tot, les dades s'han de poder descriure o tenir una representació de coneixement amb un llenguatge que sigui accessible i formal i que es pugui compartir d'una manera general. I la implementació d'això del Dataverse és fent servir link data, com per exemple el JSON LD, per l'esquimador, que és una manera que ajuda, i també el DDI i tots els seus camps, els seus atributs per descriure les variables dins d'un dataset també ens poden ajudar amb la interoperabilitat. Mirem en un cas aquest de les variables, això és amb aquest dataset que tenim dos atributs o variables, no? D'aquí veiem el preu, per exemple, i podem reconèixer, o sigui que aquestes variables estan descrites per les metadades. Quan exportes les metadades d'una manera automàtica tens informació de cada variable i no només tens la informació del nom de la variable que el podries després comparar amb el nom de la variable d'un altre dataset, sinó que també tens informació de estadístiques d'aquesta variable, que diríem d'estadístiques descriptives, com ara el mean, la median, la variance, regressions o així, que es puguin fer, o histogrames que es puguin fer sobre aquesta variable.
i això ens ajuda a poder comparar, ens podria ajudar a comparar dos datasets si es fan servir els mateixos vocabularis. I parlant de vocabularis, el segon principi d'interoperabilitat indica això, que els vocabularis haurien de seguir també els principis FAIR. Això és una mica més difícil aconseguir. Si som realistes, quasi cap repositori fa això, no sé que sigui un repositori molt especialitzat sobre unes dades que tinguin un esquema, un model de dades particular per un camp científic o per un tipus de dades, però d'una manera generalista és difícil fer això perquè no sempre els datasets, inclús dins del mateix camp científic, fan servir els mateixos vocabularis. Però dins del dataset hi ha els que en diem els metadata templates que poden ajudar a introduir vocabularis o control vocabularis que siguin estàndards i que es puguin fer servir no només per un dataset, però per tots els datasets dins un camp científic. Aquí, per això, el Dataverse encara necessita una mica més de funcionalitat per fer-ho més fàcil, tenir suport per vocabularis estandarditzats. Ja us ensenyaré el que estem treballant sobre això d'aquí uns moments. També amb el cas que a través de curació d'introduir aquests estàndards en el metadata template podem seguir aquest principi d'interoperabilitat. I aquí hi ha un exemple amb aquest dataset on es fa servir un vocabulari del Library of Congress que està estandarditzat i és global i es fa servir per tots els datasets dins d'aquesta col·lecció de datasets o Dataverse del Henry Murray Research Archive. També podem veure aquí que en el template aquest podem introduir aquests vocabularis i els podem estandarditzar. El següent principi d'interoperabilitat diu que les metadades haurien d'incloure, o les dades haurien d'incloure referències qualificades a altres dades. Això també es pot fer, el DDI té suport per poder fer referències d'un dataset a altres datasets. De totes maneres, encara hi ha una funcionalitat que s'ha d'introduir i que pensem afegint al Dataverse, que és per poder exportar en el datasite, l'esquema de datasite, té aquest suport per poder fer referències qualificades a altres dades i això s'ha de poder exportar d'un Dataverse cap a datasite. Aquí hi ha un exemple per això per al DDI, que té related material, related datasets com a forma de poder fer referència a altres datasets d'una manera qualificada, hauria d'incloure el DOI o un identificador persistent en aquestes dades. Doncs to be reusable o reutilitzar les dades, com està explicat amb el Jacobsen et al. Diu que aquests recursos o objectes digitals són suficientment ben descrits tant per als humans i per als ordinadors, de la manera que les màquines puguin poder decidir el següent. Primer, que si s'hauria de fer servir aquest objecte digital, si es pot fer servir i si es pot fer servir amb quines condicions, sota quines condicions, i aquí hauríem de donar crèdit per utilitzar-les. Doncs, en aquest cas, com ho implementem
en el Dataverse, en aquest cas de poder tenir que les metadades tinguin informació ben clara de com es poden accedir de les llicències i dels termes per poder accedir i utilitzar les dades. I això en el Dataverse veurem que està inclòs a les metadades i que hi ha suport per posar un waiver en el cas de que siguin les dades siguin obertes i que segueixi el CC0, Creative Commons 0, no? Per public domain, o si en el cas de que siguin protegides les dades i que es vulgui fer una llicència o hi ha un Data Use Agreement en el que s'indica com podem accedir a aquestes dades, què s'ha de fer per poder accedir a les dades si és que podem, perquè de vegades és per als uns col·laboradors o per té restriccions que no les podríem accedir. Doncs en aquest cas, que es té unes llicències, és important estandarditzar-les al màxim possible. No sempre és possible i estem treballant amb un grup sobre el tema de Machine Actionable DOAs o Data Use Agreements accionables, no? Els acords aquests accionables, perquè segueixin una estructura que pugui que un repositori o un sistema o un programa de software pugui agafar els DOAs i poder-la interpretar i aplicar les restriccions els requisits que demanen aquest DOA d'una manera automàtica. Això és un treball que s'està fent a poc, però que quan hi arribem serà més fair o més podríem dir que el principi de reusability serà més ben suportat o més ben aconseguit. Doncs i encara un altre principi de reutilització que diu que les metadades haurien de tenir providència, informació de l'origen de les dades i d'on surten, i a part d'aquest principi de poder donar crèdit en els autors. Ja us he ensenyat que el Dataverse fa això amb la citació de les dades, ja inclou informació sobre tots els autors que han generat les dades i també de l'organització que ha generat les dades, si no és un autor concret. I també té les versions, té suport per versions de tots els datasets i dels fitxers dins els datasets i té suport per al W3Prof, per providència. Aquí hi ha un exemple de versions dins un dataset amb informació amb què és el que ha canviat de cada dataset. Això, el següent subprincipi de to be reusable diu que les metadades haurien de seguir uns estàndards dins de la comunitat científica amb la que treballes que siguin rellevants a aquesta comunitat. Doncs això, el Dataverse té suport per diferents comunitats científiques. El DDI va sortir originalment per descriure dades dins del camp del domini de ciències socials, tot i que és força universal i es pot aplicar a quasi bé totes les dades, també amb dades de salut, de medicina i d'altres ciències també. Almenys hi ha algunes parts del DDI que són molt aplicables, i algunes sobre variables i de les estadístiques descriptives que potser són més aplicables a un tipus de datasets.
datasets d'astronomia, hi ha suport per a feeds per aquests formats i es pot, quan es pugen aquestes dades, s'agafa Dataverse automàticament, treu part de les metadades dels feeds per poder ser part de la metadada del dataset. I també es poden crear aquests blocs de metadades o que siguin, que segueixin un esquema per una comunitat específica. Aquí ensenyo el cas de feeds, que són els que podreu veure si veieu la descripció o les metadades que hi ha per a cada fitxer d'aquests. Això és informació que s'agafa d'aquest format mateix, del fitxer mateix, quan es poden processar, quan es processen al Dataverse, si s'han fet servir el format feeds. Bé, arribem a les conclusions i crec que ja se m'acaba el temps. O sigui, és un moment d'arribar a les conclusions. Bon moment, però només un parell de minuts més. Primer per explicar també que, a part d'aquesta revisió més qualificativa de com Dataverse implementa els principis FAIR, també vam fer fa un parell d'anys fer servir un test automàtic que està publicat en aquest article del Wilkinson et al. Per veure com el Dataverse i altres repositoris implementen o tenen suport per cada principi i subprincipi de FAIR. I el que va sortir és que, en general, quasi tot és verd, que vol dir que passa la prova aquesta. I hi havia algunes coses de dins el Findable que havien sortit vermelles primer i les vam corregir per aquest tipus de test, ens va ajudar a corregir-les i ara ja estan ben implementades en el software. Com veureu, la part d'interoperabilitat, que considero la més difícil de tots els principis, encara es pot millorar i estem treballant amb això i us ensenyaré amb el que estem treballant. Volia comentar només que aquests resultats d'aquestes proves no van sortir al final, a l'article final. Et sembla que estan en el preprint d'aquest article, però no a l'article final, perquè altres repositoris no van voler que s'ensenyessin. Jo les ensenyo d'una forma molt honestament perquè crec que serveixen per millorar el nostre software. Puc dir que van sortir molt bé comparat a altres repositoris, cosa que estic contenta de poder-ho dir, però també és important entendre que seguir els principis FAIR no és simplement fer un check i dir ja està, ja ho compleixo, sinó que és un procés per millorar les teves dades en el teu repositori. Hi ha molts factors que poden afavorir o poden fer-les millorar, no només el software, la funcionalitat del software, però sinó com fem la curació de les dades. I parlaré un moment més d'això, tot i que haig d'acabar ben aviat. Primer de tot, ensenyar-vos una feina que s'està fent, que és un contribuïdor de Netherlands, d'Holanda, del DANS, que es diu Slava Tikhonov, que ara s'està revisant, és un pull request en el nostre repositori de GitHub, però que ens ajudarà a millorar la interoperabilitat facilitant el suport de vocabularis estàndards. En aquest cas, si veus aquí, en el cas del keyword, que entres pots triar dins d'uns dels vocabularis estandarditzats i
un cop has triat aquest vocabulari, pots triar un terme dins que et dona aquest vocabulari. Això s'aconsegueix o s'obtenen aquests termes a través de l'API. També hi ha suport per idiomes diferents en aquesta funcionalitat, i després ja automàticament quan tries el terme t'afegeix el URI del vocabulari i del terme que has triat. Doncs això, estem contents que tindrem aquesta nova funcionalitat i que ajudarà, facilitarà el suport per la interoperabilitat. Doncs, en resum, què podem dir? Primer de tot, que els softwares, que us he convençut de que sí que dona suport, un suport fort per als principis FAIR, que la interoperabilitat pot millorar i per això estem afegint facilitar el suport de vocabularis estandarditzats i antologies estàndards. Però també és molt important indicar que el software no ho és tot. En aquest cas, és molt important començar per un repositori que té la funcionalitat que ens ajudarà amb els FAIR Principles, però hi ha molt més que simplement aquesta funcionalitat, l'hem de fer servir bé, no? I a part que també sempre podem millorar, com he dit abans, que no és simplement dir ara ja he complet, sinó què podem fer per millorar la qualitat de les dades i que segueixin aquests principis. Doncs recordar que els principis FAIR no són un estàndard, són unes recomanacions i sempre no és només de dir ara ja hi he arribat, sinó què puc fer, què puc seguir fent perquè les dades siguin més FAIR. I també és important recordar que si les dades segueixen els principis FAIR, pots ajudar a facilitar que es puguin fer servir per algoritmes de machine learning, d'AI i d'eines automàtiques que puguin agafar les dades d'una manera sense haver-hi d'intervenir i fer deduccions. I d'altra banda, com he dit, el software no ho és tot, les funcionalitats són molt importants del software, però no ho és tot, i la curació encara segueix sent molt importants, o sigui, tant dels investigadors quan preparen aquestes dades, quan fan la gestió de les dades i tenen en compte què és el que hem de fer per descriure-les millor i per fer servir estàndards, però a la vegada pel repositori mateix per revisar-ho i millorar-ho sempre que sigui possible. I després que, a més de FAIR, també hi ha altres coses a considerar. La qualitat de les dades de vegades no coincideix necessàriament amb FAIR. Hi ha una qualitat intrínseca de les dades que és com estan recollides, com estan, quina incertesa tenen, i de la manera que estan descrites, que ja ve abans de posar-les al repositori, i a la vegada s'ha de ser una responsabilitat per com compartir-les, que FAIR no en parla o no toca el tema en detall. Moltes gràcies. Sento que ha sigut una mica més llarg del que pensava, però espero que he donat prou informació per entendre els principis FAIR i com s'implementen. Estic encantada de contestar preguntes si n'hi ha. Una pregunta. Quan dipositem un conjunt de dataset o de fitxers a Database, es generen els UIs de forma automàtica? Sí, es generen automàticament. És en el moment, per explicar-ho una mica més de detall, hi ha dos passos, almenys dos passos amb el dipòsit d'un dataset o d'un fitxer.
el primer pas es reserva un DOI, o sigui, encara no és públic, perquè el dataset aquest està amb el que en diem draft, que vol dir que els que han generat el dataset, els administradors, els curadors d'aquest dataset, poden accedir-hi, però no es pot trobar fora, les metadades no són públiques. En el moment que es publica, després el DOI es registra el DataSite, o sigui, primer era reservat perquè ja puguis tenir aquest DOI, perquè, per exemple, si l'has de fer servir en un article abans de publicar el dataset, pots fer servir el DOI de tota la citació, però encara no és públic. A la que es publica després està registrat en el DataSite i després vol dir que es pot trobar o descobrir a través del DataSite i a través del Dataverse i del Google Dataset Search i d'altres buscadors. Sí, una bona pregunta. Un esquema tan bàsic com Dublin Core serveix per aconseguir algun tipus d'interoperabilitat? Realment, sí, el Dublin Core és molt bàsic i per això també és important. Doncs segurament hi ha diferents opinions sobre això, però una de les coses que és important és que depèn de quin nivell d'interoperabilitat vulguis. Si el que volem, en alguns casos, per interoperabilitat, el que volem és aconseguir que un repositori d'un altre país, d'una altra organització, d'una altra universitat, pugui trobar les nostres dades, pugui entendre, pugui saber automàticament, pugui fer un buscador per veure que si hi ha algunes dades sobre, per exemple, biologia. Doncs el Dublin Core pot ajudar-nos amb això. No? De la mateixa manera que l'esquema d'Org ens pot ajudar amb això. Al moment que volem fer interoperabilitat perquè tenim perquè podem interpretar algunes coses de les dades en si, per això dic que el DDI, per exemple, té molta més informació perquè té informació en el nivell de les variables d'aquest dataset i després pots trobar de què parlen aquestes dades exactament, no només de com el tema general de les dades, sinó cada variable en el dataset. Depèn del camp científic, si tens altres esquemes que t'ajuden a descriure les dades amb molt més detall, naturalment això donarà més interoperabilitat dins de les eines d'aquest camp científic. Però crec que també trobar un estàndard que sigui molt global, molt general, també ens ajuda a tots a poder tenir aquesta interoperabilitat entre sistemes d'una manera genèrica. Hi ha metadades estandarditzades segons disciplines. Si hi ha metadades que es generen lliurement segons unes necessitats, això no és incompatible amb el principi d'interoperabilitat. No necessàriament. Tot i que hi ha algun repositori, amb totes aquestes coses hi ha moltes maneres d'interpretar-ho i moltes maneres que pots aconseguir interoperabilitat dins d'un grup científic, però potser no és prou global. Naturalment, si no està estandarditzat, és molt més difícil de dir que això és realment interoperable perquè no està... Si no es fa servir d'una manera per tota la comunitat ho fa servir, després no és fàcil poder dir que un altre repositori ho farà servir o que un altre investigador farà servir aquestes mateixes metadades o vocabularis. Però de totes maneres el que vol dir estandarditzat també pot ser qüestionable o és molt flexible. No? Sí que hi ha uns esquemes que són estàndards, que els coneixem, com hem dit, el Dublin Core, el DDI, esquema d'Org, el DataSite, DAT i altres,
però de vegades hi ha una comunitat, dins una comunitat es posen d'acord, o sigui, hi ha unes pràctiques comunes de fer servir una sèrie de metadades, uns atributs per descriure els seus datasets. Potser no està considerat estandarditzat, però ja és suficient per tenir interoperabilitat dins d'aquesta comunitat. No és tan bo com tenir un estàndard, però jo diria que de vegades és millor... Hi ha alguns repositoris que dirien que no, si no és un estàndard no volen tenir... que només seguirien estàndards i que no voldrien tenir suport per a unes metadades generades més lliurement. Però, de totes maneres, si ajuda en un grup, jo diria que és millor això que esperar a crear un estàndard per a aquell grup que pot ser difícil i pot portar temps. És possible que Database estigui vinculat als sistemes tabulars com ToolRavens, es podria vincular a solucionar. Sí, tant. El sistema de ToolRavens, hi ha moltes instal·lacions de Dataverse que ja el fan servir i simplement com segueix a l'API de Dataverse es pot integrar, vincular fàcilment. En el de Harvard Dataverse fem servir el Data Explorer que fa servir el DDI per poder explorar les dades i veure totes les estadístiques aquestes descriptives que generen per als tabular datasets o fitxers. Però altres d'Arshine, la veritat, per això és és the beauty of open source, no? I d'una comunitat que podríem afegir qualsevol d'aquestes eines, perquè per això tenim els APIs, per això tenim servir metadades que es poden exportar i que es poden llegir automàticament tant en un Shiny com en un Plotly, com en un altre tipus de visualització de dades i poder així vincular-ho per poder explorar les dades d'una altra manera fora del Dataverse, però amb la informació, amb les metadades i les dades del Dataverse. I cada un de vosaltres, encantat si voleu contribuir amb una d'aquestes eines. Tenim un BBDD d'R&D en una aplicació que importa en un MBB Access. Per on hauríem de començar per fer-la fair? A veure, BBDD una aplicació. Ara potser m'he perdut amb el BB, amb el que refereix aquí de business, val. És que estic pensant en què es refereix. Jo crec que hauria de mirar el sistema exactament l'aplicació aquesta que us referiu. Però, primer de tot, recomanaria també, amb els articles que he citat aquí en aquesta xerrada, d'entendre què vol dir fair, perquè, primer de tot, pel que he vist en molts grups o altres aplicacions, diuen de seguida tenim suport per FAIR, però és d'una forma molt abstracta, no? De dir que les seves dades es poden trobar i poden ser accessibles i tot, però sí convence a mirar pas per pas, com per això, tot i que porta molt detall i potser és molt dens, fer pas per pas de cada principi, que si es pot com es pot implementar això, però després dones que com sí, per exemple, en el cas d'accés, si hi ha protocols que l'aplicació té protocols que porten, que es podria una altra eina podria utilitzar l'aplicació i deduir si es pot accedir o no les dades i com es poden accedir.
No sé si he contestat bé la pregunta, però hauria d'entendre una mica més l'aplicació. Hem començat a utilitzar l'OSF per a alguns projectes. Quines diferències hi haurà? Hi hauria amb Dataverse i podríem plantejar-nos de tenir uns projectes en OSF i uns altres en Dataverse són compatibles. Sí, jo crec que són totalment compatibles. De fet, jo per alguns estudis mateixos, algunes de les publicacions amb les que hem treballat, hem fet servir els dos. Jo trobo que l'Open Science Framework està més ben caracteritzat com per gestionar les dades mentre estàs fent la recerca, per organitzar aquí hi ha tots els meus fitxers dins d'una carpeta i tenir tota la informació allà en aquesta carpeta, compartir-les amb la gent del teu projecte. El Dataverse té més funcionalitat per les dades en si, té més tipus de metadades que són més específiques de dades de recerca, i es considera, també depèn de com implementis el teu Dataverse, però és com un repositori, un archival repository o trusted repository. Un OSF tardaria bastant a tenir el core seal, el trust core seal, per un repositori, perquè és més per organitzar les dades, jo diria. Doncs amb aquests projectes que hem treballat, a vegades hem fet servir l'OSF per compartir aquests fitxers i en el moment que publiquem l'article ho passem en el Dataverse per publicació del dataset i per publicació per arxivar tots els fitxers associats amb el dataset. Què passa quan una comunitat no té un estàndard de metadades? Quin esquema empresa Dataverse en aquest cas? Doncs el default, diguéssim, de Dataverse és el DDI i moltes vegades altres comunitats que potser no estan acostumades amb el DDI podríem fer-lo servir perquè és prou genèric en alguns casos de com s'ha recollit les dades, com s'ha fet l'anàlisi i això. I ja hi ha molta informació que pots afegir o configurar amb el teu Dataverse per fer servir, a part de les metadades descriptives que existeixen sempre per cada dataset, no? Que és els que donen informació sobre la citació del dataset. Per exemple, inclouria quins són els autors, quin és el títol, la descripció del dataset i tot això, però aquestes més específiques ja són per al DDI. Però si el DDI no funciona, després hi ha aquest concepte de metadata blocks que es poden crear i per una comunitat i es poden compartir entre datasets i per exemple, dins d'un Dataverse que està dins d'un repositori o dins d'una col·lecció de datasets, pots crear un template que tots facin servir aquest mateix metadata block i aquest pot estar creat amb tota la informació que una comunitat vulgui per al seu, tant seguint amb un estàndard o creant-lo originalment. A banda de Google Search, les metadades s'exporten automàticament a d'altres plataformes. El Dataverse connectarà amb l'European Open Science Cloud. Sí, o sigui, part del Google Search que he ensenyat, primer de tot, on s'exporten automàticament és el DataSite. Hi ha altres descobridors o altres plataformes que el Dataverse mateix no ho exporta automàticament, però fa servir, aquestes plataformes fan servir o l'API del Dataverse o l'OAI PMH per harvesting les metadades d'un Dataverse cap a un altre sistema seguint aquest. l'OAI és l'Open Archive Initiative, i en aquest cas és el PMH per harvesting metadades d'un sistema a un altre. Sí, el grup
hi ha un grup molt actiu dins de la comunitat de Dataverse, tant a Norway com el que també he mencionat en el cas de Holanda amb l'organització de dans, el Data Archival, el National Services o Data National Services d'Holanda, que estan treballant en integrar la veritat ja han fet moltes parts d'integrar-ho amb el IOSC i també altres grups europeus, o sigui que sí que la plataforma de IOSC farà servir, o sigui, ja hi ha molts grups que fan servir el Dataverse dins de l'IOSC. L'Slava i la gent que he comentat que contribueixen al control vocabulari s'estan treballant amb això. Com es garanteix a Harvard la preservació dels conjunts de dades? Doncs hi ha algunes maneres. Estem treballant en diferents nivells de preservació, o sigui, part de la garantia és perquè Harvard té una responsabilitat dins del Harvard Dataverse. Cada repositori pot fer les seves polítiques de dades o la seva tenir la seva què és el que seguirà, les guies que segueixen per fer la preservació. En aquest cas, per això en el Harvard Dataverse el que tenim és còpies a tres llocs diferents o de localitats diferents de les dades. Hi ha part de la preservació que el Dataverse mateix dona suport perquè converteix alguns fitxers a diferents formats que siguin més que siguin preservation formats. Per exemple, si tens un fitxer que potser que és Stata, que es fa servir amb estadístiques i amb ciències socials i amb surveys i tot, que el converteix automàticament, vull dir, manté l'original i arxiva l'original i preserva aquest original, però també el converteix en un tab de limited file que pugui ser obert sense dependre del software i en aquest cas també ajuda a la preservació d'aquestes dades. Però també estem treballant amb les biblioteques de Harvard, amb la Harvard Library, per tenir algunes de les col·leccions dins del Harvard Dataverse que volem fer una preservació a nivell més alt i fer servir metadades del MEDS o altres que ens ajudin a treure o exportar unes col·leccions amb un repositori que es dediqui més a la preservació d'aquestes dades. Hi ha alguns grups que fan servir Dataverse, específicament el grup de Canadà amb l'Scholars Portal, no sé si el coneixeu, també molt actius a la comunitat del Dataverse, que han integrat el Dataverse amb Archivematica per poder donar més suport a la preservació del seu conjunt de dades. Dataverse és un repositori, per tant, sembla bàsic que la funció principal és guardar-les allí. Hi ha algun cas en què el Dataverse faci la funció de catàleg? Sí, amb el link a una altra ubicació. És una pregunta molt oportuna perquè de fa uns mesos estem treballant amb MIT, en principi amb MIT, però s'han apuntat ara altres grups. MIT és la universitat aquí, també a Cambridge, l'altra universitat de Cambridge, i a Harvard i MIT, i que estem col·laborant amb ells i amb altres que s'han afegit perquè volien exactament aquesta funció de catàleg. En principi, quan vam començar el Dataverse, vam pensar que hauria de ser només la manera de garantir que les dades estan preservades, arxivades i que puguin ser accessibles a llarg termini, hauria de ser només que poguéssim tenir les dades en el repositori mateix. Però això no sempre és factible i ens hem trobat almenys en dos o tres casos en el que voldríem
que seria important ser un catàleg, però tenir les dades en algun altre lloc. En un d'aquests casos, per exemple, és com volen a l'MIT, que, per exemple, una universitat volen tenir tot el conèixer totes les dades de recerca que es fan servir a la universitat. En alguns casos les depositaran en el Dataverse, però en alguns casos potser ja la tenen en un altre repositori, però igualment voldries poder-ho trobar, aquest catàleg, en el mateix lloc, en el mateix Dataverse, i per això estem pensant que mentre hi hagi una garantia de que el lloc on hi ha les dades, la ubicació de les dades, les arxivarà o les preservarà de forma que siguin accessibles a llarg termini. Després, el Dataverse pot fer aquesta connexió de tenir les metadades en el Dataverse, però tenir un enllaç a les dades. Això també és important, o es pot aplicar en els casos de que tens unes dades a un dataset molt gran, que potser el tens en una cloud, en un virtual machine o així, prop del cloud computing, i no vols baixar les dades, però vols tenir les metadades a Dataverse. I això amb el tema del Data Commons ho vaig comentar, que en aquest cas tens les dades separades. També pot ser en el cas de que les dades han de ser protegides en un data enclave que està controlat per als proveïdors d'aquestes dades, però vols poder trobar les dades en el Dataverse i després poder accedir, si tens permisos per accedir a les dades en aquest data enclave. Última pregunta. Com podem els repositoris donar garanties als nostres investigadors? És imprescindible que estiguem certificats amb CoreTrust Seal, per exemple. Jo crec que CoreTrust Seal és molt important. Hem de dir que Harvard Dataverse Repository ens ha costat molt i encara estem en el procés d'aconseguir-lo, però perquè és un repositori que accepta self-deposited data, o sigui, accepta datasets de qualsevol investigador i que després és més difícil tenir un estàndard de seguir per tots els datasets. Però hi ha moltes de les instal·lacions de Dataverse, tant a Europa com aquí als Estats Units, hi ha altres que han aconseguit ja el CoreTrust Seal i això és una garantia important. Jo crec que els investigadors per això potser no coneixeran tant el CoreTrust Seal com potser nosaltres o no li donaran tant valor com li donaríem nosaltres. O sigui que també el que buscaran és que tinguin crèdit, que tinguin control de les seves dades, que puguin tenir una certa customització o configuració de com com compartir les dades i que sí que al final també serveixi com un incentiu perquè això estigui valorat, perquè compartir aquestes dades en el repositori estigui valorat i crec que els investigadors tenir-ho fàcil, donar-los crèdit i que serveixi com això, un incentiu per fer recerca d'una manera ben feta i perquè sigui valorat per les seves institucions, és el que els convencerà més de fer servir un repositori. Moltes gràcies a tots. He estat encantada de fer aquesta xerrada i de totes les preguntes. Hi ha molt d'interès i moltes preguntes boníssimes. Totes són molt importants i rellevants en aquest tema i espero que us hagi servit i estarem junts una altra vegada la setmana que ve.